Si vives a una de estas zonas, ¿por qué hablas castellano? El pasado viernes fue el día de la lengua materna. ¿Pero por qué tu lengua materna es la que es? Si vives en una zona históricamente valencianohablante y tu lengua materna no es el valenciano, estoy 100% seguro de que cumples con al menos una de las siguientes afirmaciones. A. No naciste en estas zonas. B. Tus antepasados no nacieron en estas zones. C. Els teus avantpassats eren valencianoparlants que deixaren de parlar la seva llengua materna. Mi caso sería B más D. ¿Cuál es el tuyo? El valencià ha sigut, històricament, la llengua predominant des de la creació del regne i és durant l'últim segle que ha patit el procés de substitució lingüística que fa que molts valencians d'estes zones tinguem el castellà com a llengua materna. Per tant, no cal indagar molt darrere en la història familiar de cada un per identificar els quants i els perquès d'eixa substitució. Si tu també vius en aquestes zones i tens el castellà com a llengua materna, et convido a fer esta xicoteta investigació i compartir-la als comentaris. Envia este vídeo als teus coneguts que es troben en la mateixa situació. M'interessa llegir les vostres històries. Jo vos deixo la meua al comentari fixat.